Avui dimarts, el president de la Unió Esportiva Olot, el senyor Joan Agustí, ha fet oficial la decisió de rescindir el contracte a Julio Bañuelos, fins ara entrenador del primer equip de l'Olot, a causa de la falta de sintonia amb el model de joc que s'ha de transmetre. La responsabilitat de l'equip recaurà novament sobre el tècnic Àlex Terma, amb qui es considera que l'Olot pot tenir més possibilitats de superar les eliminatòries. La Junta afirma que, tot i ser una decisió complicada, atrevida i gens agradable, s'ha fet pensant sempre en la Unió Esportiva Olot. Fa 10 dies havíem decidit que l'entrenador de la propera temporada no seria ell. Ell ens havia demanat que li diguéssim. Ens va demanar que féssim el favor de que en el moment en el que ho tinguéssim decidit, que encara que no hi hagués res signat amb algú, però en el moment que ho tinguéssim decidit li comuniquéssim. Fa 10 dies se li va comunicar perquè ell ho volia així i el que hem fet ha estat anticipar la cancel·lació del contracte del senyor Bañuelos. Per què ho hem fet? Doncs ho hem fet perquè creiem que tenim més possibilitats de passar les següents eliminatòries amb aquesta decisió, tinguent l'equip, donant la responsabilitat de l'equip amb l'Àlex Terma. Nosaltres pensem que l'encàrrec que vàrem fer amb el Julio Bañuelos era perquè vingués a defensar el model de joc i la idea de joc de la Unió Esportiva Olot. L'únic motiu que hi ha hagut és que hi ha hagut falta de sintonia tècnica en aquest aspecte i pensem que pot portar millor l'equip l'Àlex Terma que en Julio. També el clima en les últimes jornades havia anat baixant i els resultats nosaltres portàvem 5 partits sense guanyar, és a dir, portàvem derrota, empat. I està clar, 3 punts dels últims 15 possibles, parlant en termes de Lliga, no ens semblava la millor manera d'afrontar un final de Lliga que tingués que desembocar amb un ascens a segona B. És una decisió poc agradable, és una decisió necessària i és una decisió atrevida, però assumim la responsabilitat perquè per nosaltres el més important és la Unió Esportiva Olot, per nosaltres el més important és aquest club. Aquí hi ha gran quantitat d'il·lusions volcades i d'esperances, i aquesta ha sigut la nostra decisió. Aquí no ens hem reunit per parlar malament del senyor Bañuelos, aquí ens hem reunit per comunicar una decisió que serveix per enfocar el futur de la Unió Esportiva Olot, un futur que nosaltres pensem que queda més esperançat, amb més possibilitats, amb la decisió que hem pres. Home, evidentment, aquí el més important és el club i, a part del club, el més important és la idea i el model de joc que hem de transmetre, no solament en el primer equip, sinó també en el futbol base. Nosaltres veiem més ben defensat la idea i el model de joc amb l'Àlex que amb en Julio. És una decisió tècnica i és una decisió que assumim la responsabilitat plena a la Junta. Ni els tècnics, ni els jugadors, ni ningú més. És una decisió de Junta. Respecte a l'Edu Vilches, tots els contactes que hagi pogut tenir la Unió Esportiva Olot amb l'Edu Vilches han estat discretíssims. I mentre hagi tingut contracte amb el Palamós, han estat amb el permís del Palamós. I ningú se n'ha entrat de res que hagi fet la Unió Esportiva Olot, perquè s'ha fet amb autorització del Palamós, i nosaltres mai hem parlat amb la premsa de temes que eren confidencials. Fa 10 dies vam arribar a un acord verbal amb el senyor Edu Vilches. Com que l'Olot té paraula i ell té paraula, aquest acord es mantindrà. I el dia 1 de juliol l'Edu Vilches s'incorporarà a la Unió Esportiva Olot. Una altra cosa és que si en aquests moments tenim un home de la casa, un home que tota la vida ha estat amb nosaltres, que és l'Àlex Terma, l'Edu Vilches pugui col·laborar puntualment en certs temes que majorment seran de futbol base, però evidentment que l'Edu Vilches donarà un cop de mà. Nosaltres hem estat navegant amb una lliga amb la qual hem tingut un entrenador que ha marxat, després ha vingut l'Àlex, després ha vingut en Julio, ara marxa en Julio. A fer una travessia per la tercera divisió i estar 25 jornades al capdavant de la classificació és una travessia difícil. Jugar la promoció i perdre el primer partit continua sent una travessia difícil. Continuar jugant i treure un empat del Mairena és un resultat que és just, és un resultat que ens dona possibilitats, però que ningú es pensi que el Mairena vindrà aquí a aquest camp a entregar el partit. El Mairena és un equip extremadament lluitador i tenim unes possibilitats, jo penso que tenim tantes possibilitats nosaltres que com ells. Nosaltres tenim confiança en els nostres jugadors, nosaltres tenim confiança en el nostre equip i ens sembla que la millor manera d'enfocar aquesta eliminatòria és amb gent de la casa. I la propera, i la propera.
Ens podem equivocar? Sí, però el que estem fent és ja anticipar o anticipar una decisió que de no continuïtat, que ja la tenia presa, i pensava que pot donar més garanties el fet d'estar jugant amb l'Àlex Terme al davant. I evidentment els resultats, potser pot semblar que aquest empat sigui boníssim, molt bo, però nosaltres pensem que s'haurà de guanyar el partit, s'ha de guanyar el partit, i està clar, jo t'ho dic, nosaltres venim d'un cicle d'últims 5 partits amb els quals hem prolongat 3 empats i 2 derrotes. I necessitem un canvi de cicle per poder travessar fins a la segona divisió B. Amb més empats i més derrotes no hi pujarem. Aquesta ha de ser la nostra decisió.